i la comunicació en el bon govern de l'Ajuntament de Girona. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Pia Bosch. Moltes gràcies, Míria. Perseguim aquest ambient de placidesa. Els hi anuncio que retirem també aquesta moció. Donat que en la Junta de Portaveus en vam estar parlant, en la part que era propositiva vam recollir el compromís per part de l'equip de govern de que s'introduiria el que nosaltres demanàvem que s'introduís en la reforma del ROM, i d'altra banda també el compromís de l'emissió en directe dels plens, etc. Per tant, donat que l'objectiu i l'objecte de la moció era, com els deia abans, una moció vol moure, la moció volia moure l'equip de govern. L'equip de govern ens ha manifestat el seu compromís en relació en els temes que nosaltres demanàvem en aquesta moció. I vist també que hi havia una possible mala interpretació, que de cap de les maneres ens agradaria que fos aquesta, i el senyor Zeide és el primer interessat en que no sigui aquesta, la interpretació d'aquesta moció, doncs la retirem i donem un vot de confiança al govern perquè compleixin doncs aquests compromisos que ens van manifestar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Bosch. Com comprendrà, no ens serà gens complicat complir un compromís que portàvem al programa electoral del 2007, com era la retransmissió dels plens per internet i altres qüestions. Però li agraeixo el gest. Passem doncs al següent punt, que també té una...